Aquesta setmana al Joan Alcover tenim en exclusiva a Juan Carlos Rodríguez en connexió telefònica per parlar-nos del viatge a Madrid. Bueno, a Madrid m'ha parescut una experiència inolvidable. Vàrem estar 3 dies i ens van passar molt bé, visitant museus i temps lliure per fer compres i bueno, en general, pues, molt divertit. Increïble, veritat? Sí, realment encisador. A part d'aquesta sortida, la professora de taller de matemàtiques ha dit als seus alumnes una activitat fora del centre. Ens ho expliquen ells. Consistía en unas cuadras que pueden probar la vida cotidiana o diseñar el tráfico. També van fer activitats molt divertides sobre quadrats màgics. Ens va agradar molt perquè vam aprendre l'origen dels quadrats i diferents qualitats dels quals tenim. Seguidament, veurem com els alumnes de tercer d'ESO preparen una obra de teatre. Però abans, passem a publicitat. Em sap greu. No passa res. Electrosol, tu duràs el control. Llegeixi les instruccions d'aquest medicament i consulti el seu farmacèutic. Com havíem anticipat, a continuació veurem els alumnes de la tercera d'ESO de l'optativa de teatre com preparen una obra. Ens ho explica la professora, Pepa Gorries. Presentarem de teatre, l'estudi de teatre, és un exercici bàsicament de mímica, se diu El viatge, i presenta l'argument d'un creuer que viatja per la mà i els diferents personatges que són en aquest creuer són personatges de la comèdia de l'arte, és a dir, són Mim, Pallasso, Arlequí, la dama jove, i tots aquests personatges acaben per una altra raó, acaben de la mà. De manera que aquest argument, a part de ser un viatge ocasional, és també una metàfora del viatge de la vida. Consta de 10 escenes i la darrera se titula precisament Caront, és a dir, el barquer que condueix les ànimes de la riba de la vida a la de la mort. En aquest espectacle nosaltres hem afegit, hem intercalat a la segona escena una part de teatre negre on una cançó precisament mos-xerra d'un viatge també d'un transatlàntic i d'una sèrie de moments de la vida del transatlàntic que en principi són alegres, etc., però que després poden ser més tristos. I aquest és l'argument del viatge. Una bona manera d'aprendre i divertir-se. Finalment, anunciam que uns estudis han demostrat que un 70% dels alumnes de l'IES Joan Alcover són addictes al telèfon mòbil. Connectem amb el nostre enviat, Sion del Pinar. Ens trobam aquí al passadís de direcció de la cap d'estudis adjunta Catalina Pisà, que ens explicarà quines són les sancions que s'apliquen per utilitzar el mòbil de classe. Catalina? Hola, bon dia. Bé, jo el que volia dir primer és que enguany els professors ens varen plantejar que hi havia d'haver un canvi perquè realment els alumnes havien interioritzat molt l'hàbit de dur sempre el mòbil a damunt, no? I varen considerar, per començar, que havien de ser molt més estrictes, és a dir, mòbil que veiem, dins classe, mòbil que havien d'agafar. En aquest sentit, crec que tots han fet un esforç perquè és un mal hàbit que s'ha de trencar directament. Per això el que fèiem, la primera vegada, és tornar-los mateix dia perquè és un mal hàbit que tenim tan interioritzat que nosaltres comprenem que a tothom li pot passar i que el primer pic te pots haver despistat i només volem que pensin i reflexionin i que no torni a succeir. Aleshores, la segona vegada sí que és una setmana, que això sol fer més mal, i la tercera vegada, que aprofit per dir que molt poques vegades hem hagut d'arribar en aquest extrem, la tercera vegada consisteix
en el fet que els pares han de venir a cercar el mòbil, i aleshores sí que l'alumne ja sol quedar un poc més tocat per aquest fet i el tornem del cap d'un mes, que enguany han posat aquest termini. Moltíssimes gràcies. Estem aquí en el pati interior de l'Institut Joan Alcover. Passarem a entrevistar alguns alumnes de primer d'ESO. Et consideres adicte al mòbil? Bueno, de vegades, un poc. Jo sí. Podries viure sense mòbil? Crec que sí, però mai m'ho he plantejat. Jo crec que també. Jo sí. Cada quant mires el mòbil? No sé, depèn del dia. Si he d'estudiar molt, cada mitja hora. Ai, jo cada 5 minuts. Jo cada 20. Bé, ja veuen, tenim diversitat d'opinions. Això és tot per aquesta setmana. Ens veiem la setmana que ve amb més notícies i experiències per compartir. Que tinguin un bon cap de setmana.